Bona tarda a tothom. Jo abans de res vull agrair al Col·legi de Metges i en concret al doctor Pedrós que ens doni veu, a aquest problema, un problema que afecta a la societat en complet. És un problema que, com poso aquí, és una nova pandèmia que afecta a la societat. I doni veu perquè és un problema que molta gent desconeix. Considera els antibiòtics com un miracle. Amb aquesta diapositiva podeu veure com des de l'adveniment dels antibiòtics va disminuir la mortalitat relacionada amb els antibiòtics. Els antibiòtics va descobrir l'any 45, a l'any 40, al voltant del 40, Alexander Fleming, i aquí podeu veure com des d'aquest moment va disminuir clarament la mortalitat relacionada amb les malalties infeccioses. Però tenim un problema de complaença globalment, perquè tenim el problema que la gent, com deia abans el doctor Trilla, és difícil veure un pacient darrere del problema de resistència a antibiòtics. És més un concepte que una malaltia. La gent veu darrere un pacient darrere d'infeccions com la tuberculosi, la sida o altres malalties com pot ser el càncer o la diabetes, i és difícil identificar un pacient que ha tingut una infecció per microorganismes multiresistents. I jo sempre li dic que és algo així com la malaltia sense cara, com aquesta foto. I per altra banda ens autoenganyem perquè sempre creiem que tindrem nous antibiòtics, i això en aquest moment no està passant. Jo aniré donant dades. És una presentació molt més holística que altra cosa. El World Economic Forum, reunit a Davos amb els 3 darrers anys, considera la resistència als antibiòtics com un risc global, tant a nivell sanitari i econòmic, al mateix nivell com és les guerres de destrucció massiva, els conflictes interestat i la crisi de l'aigua. El considera al mateix nivell. I quines són les causes de la crisi dels antibiòtics, de la resistència als antibiòtics? En són 4. La primera és que hem fet un ús excessiu i inadequat dels antibiòtics a dos nivells fonamentals, a nivell humà i a nivell de la ramaderia. Després entrarem més en aquest tema. Això ha creat uns microorganismes multiresistents que s'han disseminat arreu. La tercera és que, malauradament, no tenim nous antibiòtics des de ja fa forces anys. I la quarta és que ens manquen proves diagnòstiques ràpides i el que diuen els anglosaxons point of care, i barates, i en el lloc on tenim els pacients, tant per diagnosticar aquestes infeccions per multiresistents i per diagnosticar quan no tenim que donar antibiòtics, és a dir, quan hi ha una infecció respiratòria. Ens falten aquestes proves diagnòstiques. Penseu, com per exemple, que hi ha una sèrie d'institucions que donen premis de fins a 15 milions d'euros o 15 milions de dòlars qui aconsegueixi aquestes proves diagnòstiques. És una cosa fonamental per avançar amb la crisi dels antibiòtics. Aquesta diapositiva que és tan complexa, que és del sistema de salut anglès, jo li vinc a dir com a l'ecosistema de les resistències antibiòtiques. Fixeu-vos, aquí a la part de dalt tindríem on es formen resistència antibiòtica a nivell humà per l'ús excessiu dels antibiòtics. Però no només aquí, també a la banda més esquerra estaria que per l'excés de l'ús d'antibiòtics a nivell de ramaderia també es formen microorganismes multiresistents. I finalment,
Tot això, aquest accés, aquesta formació de microorganismes resistents i gens de resistència passen al medi ambient. I tot això forma aquest ecosistema que és molt difícil de controlar. Tindríem la part de clínica humana, la part de ramaderia i la part de l'ecosistema. I això, repeteixo, és molt difícil de controlar. Penseu que dades de l'OMS es diuen que el 80% d'antibiòtics es donen en ramaderia. I quins antibiòtics es donen en ramaderia? Això és el més greu de tot. Aquests antibiòtics que nosaltres diem de last resort antibiotics. Els antibiòtics que donem ja per microorganismes que no tenen altre tractament, com pot ser la colistina. En quant al consum d'antibiòtics, aquí tenim unes dades comparatives. L'estat espanyol està amb el nivell mig-alt. Aquestes dades són dades darreres en quant a Europa. El consum d'antibiòtics d'últim recurs s'ha incrementat en els darrers anys. En canvi, l'ús d'antibiòtics a nivell de medicina comunitària ha disminuït en els darrers anys i els països on ha disminuït més, un d'ells és l'estat espanyol. En canvi, l'ús d'antibiòtics en ramaderia ha disminuït en general a la Unió Europea fins al 10%, encara que hi ha diferències entre països. Aquí podeu veure com s'ha incrementat aquest ús de colistina, que és aquest antibiòtic d'últim recurs en els darrers anys. Això ve paral·lel a l'increment de microorganismes resistents i hi ha una dada molt preocupant. Això probablement va paral·lel a l'increment demogràfic de certes zones del món. Es creu, hi ha estudis d'uns grups que estudien això, que es creu que l'increment d'ús d'antibiòtics en ramaderia amb els propers 20 anys pot incrementar-se. Aquí podeu veure com ha incrementat la incidència de microorganismes resistents, en concret aquest microorganisme que és la Klebsiella pneumoniae, que només és sensible a 2 antibiòtics en la darrera dècada. Amb el 2005, com podeu veure, pràcticament no teníem problemes per tractar aquest microorganisme. En canvi, ara, dades del 2012, ja podeu veure que fonamentalment a l'est d'Europa i països com Itàlia i Grècia, pràcticament més de la meitat dels aïllats només són sensibles a 2 antibiòtics, colistina i amicacina, tenint en compte que aquests 2 antibiòtics, que són 2 antibiòtics antics que vam deixar d'utilitzar perquè eren nefrotòxics, ara només són aquests 2 antibiòtics que es poden utilitzar, colistina i amicacina. Aquí teniu un exemple de com ha evolucionat els aïllaments d'aquest microorganisme. A Itàlia, el 2008, tenien els primers casos i ara, el 2013, ja hi ha aïllaments a la majoria d'hospitals. I aquí tenim el que es ve a dir el malson global. A Xina, aquesta és una publicació del 2016, va hi haver uns aïllaments a una sèrie d'hospitals i en ramaderia, d'una soca d'Escherichia coli que era ja resistent a la colistina. El fet diferencial que mentre fins ara els aïllaments de resistència a la colistina eren de tipus cromosòmic, és a dir, que només el tenien aquell microorganisme, aquest aïllament ja era mediat per plàsmids. Els plàsmids fan que es puguin saltar de tipus de microorganisme a tipus de microorganisme. És a dir, que ja poden saltar aquesta resistència de diferents espècies, de coli, a Klebsiella, a Pseudomonas. Què va passar? Després d'aquesta publicació, el mes següent ja es van aïllar aquests tipus de coli resistents a colistina a 10 països d'Europa, Estats Units i Austràlia. Per què? Per el que es diu The Resistance Movement, pel tema de la globalització. Espècies d'una soca multiresistent que es va aïllar al començament al sud de l'Índia, immediatament ja es troben focus epidèmics a diferents països del món. Quin és
entre cometes, la càrrega. De què estem parlant quan parlem de resistència a antibiòtics? Doncs estem parlant, això són xifres del 2008, xifres del CDC europeu i del CDC americà. 25 morts, que són molt més actualment, 50.000 morts entre Europa i Estats Units, amb un cost de 1,5 bilions d'euros a Europa, 1,5, perquè això consta en dòlars, o sigui, de 3 bilions anuals de cost any. Es creu que el nombre de morts anuals per infeccions multiresistents és de 700.000 morts anuals. 2.050.000 malalties als Estats Units. 8 milions de dies extra d'ingrés als Estats Units per infeccions per multiresistents. Si fem una comparativa amb nombre de morts per VIH, entre Estats Units i Europa són 30.000. Si fem una comparativa per lo que va costar el rescat de Xipre, és 10 bilions. És el que costaria 3 anys acumulat del cost de les infeccions per multiresistents. I estem parlant de xifres de crisi econòmica, rescat d'un país. I aquí ve la tempesta perfecta, que li dic jo. Tot això, i darrerament, des dels darrers 20 anys, no surten nous antibiòtics. Tenim un brot verd. En els darrers 2 anys han sortit 2 nous antibiòtics, que són barreges amb inhibidors de les beta-lactamases, però ja estem veient un problema, que ja apareixen resistències a aquests nous antibiòtics. Aquí està la tempesta perfecta que deia. Teníem moltes companyies que estaven treballant en nous antibiòtics, darrerament ja només hi ha 3 o 4 companyies. I tenim pràcticament cap antibiòtic amb el futur. Per què passarà això? Passarà això perquè ja no trobarem una nova penicil·lina per tractar-ho tot. És molt difícil amb les resistències adquirides, amb aquest desenvolupament que han tingut els microorganismes, de trobar antibiòtics que puguin trencar aquestes resistències adquirides. I perquè ja hem vist que al poc temps apareixen resistències adquirides. Tot això ho explica molt bé la professora Dame Sally Davis, que és la directora del sistema de salut anglès. A les companyies farmacèutiques què és interessant? Interessa buscar fàrmacs antihipertensió, antidiabetes, anticancerígens per tractar un nombre molt elevat de pacients durant un temps molt perllongat. No interessa, no és rendible buscar fàrmacs per un nombre molt petit de pacients, perquè trobarem fàrmacs per tractar infeccions per un microorganisme concret durant un temps molt concret. S'ha de canviar el model de negoci. Penseu que això és un informe d'un grup d'economistes, que després ho parlarem, comissionats pel David Cameron, que fa un supòsit que perquè un antibiòtic sigui rendible han de trigar 23 anys. Bé, una miqueta abans, però a partir del 2014 es comença a moure la cosa i administracions molt potents com són l'OMS, la del David Cameron i la de l'Obama comencen a moure's, donen crits, avisen, reconeixen que això és un problema global i diuen que s'han de buscar solucions a nivell global. El primer que fa el David Cameron és comissionar el seu secretari d'Hisenda, el Lord Jim O'Neill, que faci una sèrie d'informes. El primer informe que fa realment comissiona a ell i a un grup d'economistes i el primer que fan és avisar que si això no ho parem, el 2050 el nombre de morts per resistència antibiòtica serà superior al del càncer amb un cost, posem aquest, molt important. Hi ha gent com la Dame, hi ha personalitats com la Dame Sally Davis que avisen que podem arribar a una era postantibiòtica, amb conseqüències realment importants. Però no només la Dame Sally Davis,
També la doctora Chan, la directora de la OMS, també avisa que s'han de posar solucions globals perquè estem arribant o podem arribar a l'era postantibiòtica. De fet, el president Obama, no sé què passarà amb el Trump, perquè comença a retallar ja, posa a sobre de la taula 1,2 bilions de dòlars per lluitar contra el problema de les resistències antibiòtiques a diferents nivells. I el Cameron comissiona el Jim O'Neill per buscar un Global Fund, també de 192 bilions de lliures, però s'està buscant. Un exemple de l'important que és això és que aquest problema és que a la darrera reunió de les Nacions Unides, la 72 reunió, un dia sencer, tots els delegats van estar parlant de la crisi dels antibiòtics. Només 4 vegades en totes les reunions de les Nacions Unides s'ha parlat d'un tema de salut. La OMS fa el Global Action Plan enfront de la resistència a antibiòtics. La primera cosa que ens demanen a tots els actors que podem estar implicats és que difonem el problema. Evidentment hi ha més punts, que es faci seguiment de les resistències a antibiòtics, que fem mesures de prevenció, que optimitzem l'ús dels antimicrobians i que hi hagi fons per poder lluitar enfront de les resistències antibiòtiques. Bàsicament, l'últim informe que fa el Jim O'Neill diu que s'ha de treballar buscant nous fàrmacs, noves eines diagnòstiques, vacunes, noves teràpies i control de la infecció. I això és el Global Action Plan de la Unió Europea, del Parlament Europeu, en què hi ha junta, evidentment, humans i veterinària, amb ús apropiat dels antibiòtics, prevenció de la infecció, nous antibiòtics i seguiment. I al mig, cooperació internacional, recerca i innovació i educació i comunicació. Aquest darrer any ja es van reunir tots els ministres de sanitat europeus amb un lema que és Antimicrobial Resistance from Intentions to Action. I de totes maneres podeu veure que la inversió per posar en marxa el que jo dic la màquina, que ha estat molt temps parada amb noves estratègies terapèutiques, és bastant minsa, molt diferent del que posen als Estats Units. I jo m'agrada acabar, no acabarem aquí, però m'agrada acabar dient que és moment per actuar tots els actors, des dels que treballem en sanitat, des dels gerents, metges, farmacèutics, infermeria, veterinària, l'administració, però no només nosaltres, la societat civil i els mitjans. Tots junts hem de treballar per lluitar contra aquesta epidèmia. I només volia, per exemple, donar a la setmana de l'ús prudent de l'antibiòtic ens demanen que donem missatges tan senzills com aquest. Ens diuen que aquest va ser el missatge de la darrera setmana, que els antibiòtics no serveixen pels constipats. Missatges com... Espera't un segon. Missatges com... Els antibiòtics s'han de donar sota prescripció mèdica. Aquest és el cartell que envia el CDC perquè ho posem d'allò. Penseu que el darrer eurobaròmetre del CDC, que es va fer amb milers d'europeus, fins al 40% de la gent entrevistada no sabia que els antibiòtics no curaven constipats. A mi m'agrada molt aquesta visió del doctor Cars, que és un dels
grans savis de la resistència antibiòtica, que diu que els antibiòtics són fonamentals evidentment per curar infeccions, però que els antibiòtics han millorat el pronòstic dels parts complicats i dels nens preterme. Però són fonamentals per la medicina tal com la coneixem. Evidentment per el que us he explicat d'allò, però són fonamentals per tot tipus de cirurgia, des de la cirurgia més complexa a col·locar una pròtesis de maluc, i són fonamentals per la medicina més moderna dels nostres hospitals, per poder fer una quimioteràpia del càncer o pel trasplantament d'òrgans sòlids. Si traiem els antibiòtics que estan en perill actualment i que són un bé que tenim, tota la medicina com la coneixem desapareixerà i està en perill. I el més increïble de tot és que Alexander Fleming, al seu discurs del Nobel, ja ens va avisar que si no utilitzaven correctament els antibiòtics creaven resistències i probablement no li vam fer cas, i els estem utilitzant de forma inadequada. Però jo sóc molt optimista i veig que trobarem solucions i agraeixo de nou al Col·legi de Metges que, com diu el Salvador Espriu diu que penseu que el mirall de la veritat s'esmicola a l'origen en fragments petitíssims i cada un dels trossos recull tanmateix una engruna d'autèntica llum. El fet que estiguem tots junts aquí, gent de diferents àmbits, ens ajudarà a trobar solucions. Moltes gràcies.